L'Ajuntament de Paiporta ha desenvolupat una aplicació gratuïta per a dispositius mòbils d'informació municipal i participació ciutadana anomenada Paiporta Info. L'aplicació permet als veïns de Paiporta notificar directament a l'Ajuntament, en temps real, diversos tipus d'incidències, avaries o desperfectes que puguen trobar en la localitat. Es pot fer una fotografia o triar-ne una prèvia de la galeria. S'indica la categoria i el tipus d'incidència que es vol comunicar. Amb la geolocalització, s'ubica la situació exacta d'on s'ha detectat. I en l'apartat d'observacions, es té l'opció de descriure més detalls. Uns senzills passos i la comunicació arriba directament al responsable municipal de l'àrea corresponent. Un servei totalment gratuït amb el qual el ciutadà contribueix a un millor funcionament dels serveis municipals, proporcionant als tècnics la informació necessària per a mantenir un bon estat del municipi. Paiporta Info esdevé una ferramenta que facilita al responsable municipal tota la informació sobre les incidències registrades a la localitat, permetent millorar la seva gestió i la coordinació amb diferents proveïdors de serveis. Una vegada realitzades les gestions pertinents, rebràs una notificació informant-te de l'estat de la incidència. La mateixa aplicació inclou un apartat de bans municipals amb informació de servei, notícies locals amb tota l'actualitat de l'Ajuntament i un espai dedicat a telèfons i adreces d'interès. Compta amb una agenda d'esdeveniments i activitats i la possibilitat de rebre avisos de recordatori. També té una completa guia de comerços locals per sectors. Paiporta Info es pot descarregar a l'App Store per a iPhones i a Google Play per Android. Paiporta Info, una ferramenta d'informació i participació ciutadana que l'Ajuntament de Paiporta posa a les teues mans.